És un dia especial que jo volia començar amb el record de dues persones molt estimades. Barcelona ahir plorava. Plorava perquè van deixar-nos dues persones importants, una més coneguda i l'altra no tant. Una, la coneixeu tots, la Muriel Casals, una dona valenta, dialogant, honesta, gran defensora de la cultura catalana. Tots recordarem el seu somriure amable, la seva humanitat. Muriel, intentarem ser dignes del teu llegat, del teu compromís per fer un país més lliure. L'altra, menys coneguda, Pablo Molano. No, la seva mort no ha sortit als diaris ni sortirà en els llibres d'història, però és un dels imprescindibles. És un activista de Poble Sec que va deixar el cos, el cor, l'ànima per defensar, per organitzar contra poders ciutadans, cultura popular. Gràcies, Pablo, per tot el que els has ensenyat, per la teva dignitat, per la perseverància i la teva coherència. També volia començar agraint, com ha fet l'alcaldessa, al Consell de Cultura per la seva proposta de composició del jurat, per garantir la seva renovació, la pluralitat, la paritat de gènere, i al jurat per la seva feina, perquè ha sigut, com ha dit l'alcaldessa, una tria difícil, pot semblar un tòpic, però no ho és. Barcelona és una ciutat realment molt creativa, molta tensió cultural, i no ha de ser gens fàcil tenir que triar entre tantes opcions de qualitat. Moltes gràcies de tot cor. En tercer lloc, volia agrair i felicitar els premiats. Gràcies per la vostra tasca quotidiana en la defensa de la cultura com a bé comú. La cultura és el mirall en què ens mirem com a societat. La cultura és el que ens permet progressar, humanitzar-nos, ser més del que som, superar-nos, com deia Freud. Si avui aquesta ciutat és millor, és gràcies a gent com vosaltres, que la feu superar cada dia, que desafieu els seus límits. I heu demostrat estar a l'alçada de les expectatives de la societat en un moment convuls i de canvi. Gràcies pel vostre compromís. Gràcies també perquè heu demostrat creativitat, originalitat, perquè heu arriscat, perquè heu anat a vegades a contracorrent. Gràcies a l'Edmond per la seva aposta valenta en el camp d'animació. Gràcies a Animal Religion, al Pol, a la Bea, a la Mònica, que han fet del circ, del teatre, de la dansa, un espai performatiu i d'experimentació. Gràcies a l'Òscar, que ha fet del disseny també un espai molt creatiu. Gràcies a aquells que heu apropat l'arquitectura, heu fet que surti de les facultats, dels despatxos professionals i surti al carrer per defensar drets com el dret a l'habitatge. Gràcies als castellers de Poble Sec, que heu combinat la modernitat amb la tradició, que heu apropat la tecnologia a aquestes torres humanes. Gràcies a l'escriptor argentí Ricardo Piglia, que malgrat la seva enfermetat ha aconseguit entregar-nos una gran obra, una novel·la que és un joc de miralls de la seva pròpia vida. Gràcies a la Maria Pia, investigadora. Gràcies al Ramon per les seves bones traduccions. Gràcies a aquells que ens feu recordar que la gastronomia és una de les principals manifestacions culturals d'un poble, com el Joan del Pinotxo. Gràcies a la Najat Al-Hami, que ens apropa a la comunitat marroquí, al Sa, el grup de música, aquesta voràgina creativa que ens ha fet un collage musical extraordinari. Gràcies a tots vosaltres que heu aconseguit difuminar les fronteres entre les arts, les humanitats, la història, la ciència i la tècnica. Cada saber té els seus còdics, però hem de promoure la transversalitat. I molts de vosaltres heu aconseguit aixecar les barreres entre disciplines, entre el món educatiu i el món cultural. Per nosaltres aquesta és una de les nostres prioritats, aconseguir que els nostres infants, que els nostres joves creixin en llibertat i no siguin ciutadans passius, mers figurants, sinó que siguin ciutadans actius, vigilants, crítics, compromesos i sobretot lliures. Gràcies molt especialment en aquest sentit a l'Escola Miquel Beach d'Hostafrancs per promoure precisament l'educació a través de l'art. També a Boa Acu, que ha fet també una proposta en aquest sentit. Gràcies a Carles Capdevila, un dels periodistes més audaços del nostre país, que des de la seva experiència ens ofereix un manual de com educar amb valors els fills. I gràcies finalment a Josep Maria Esquirol per fer filosofia de proximitat sobre la condició humana amb un autèntic manual d'ús de la vida. I gràcies també, permeteu-me aquí una llicència personal, perquè va ser un dels millors professors de filosofia que vaig tenir a la facultat. Barcelona és admirada mundialment des de fa dècades per la centralitat
que molts de vosaltres i altres doneu a la cultura. També ho és per la diversitat i per l'extensió dels seus equipaments culturals. I això no és per atzar. La cultura ha estat sempre present en tots els moments de canvi històric. Ha estat la punta de llança de reivindicacions democràtiques i ha contribuït a la construcció d'imaginaris de modernització per pensar altres mons possibles. Per tant, la cultura no li deu res a la política. És al revés, és la política en general que li deu tot a la història de cultura de la nostra ciutat. Darrere de cada un dels nostres equipaments hi ha una història que sempre hem de recordar. Sempre hem dit que no hem d'oblidar qui som i on venim. I no hem d'oblidar que darrere del Teatre Lliure, del Mercat de les Flors o de les xarxes d'equipaments culturals de la nostra ciutat hi ha una història de compromís de la cultura amb la construcció d'un espai públic democràtic. Avui en dia se senten veus que reclamen que la cultura estigui lliure de la política. Nosaltres creiem que no ha de ser així. La cultura ha d'estar lliure d'interessos particulars o partidistes, però la cultura és política. En la història de la ciutadania organitzada hem de recordar que són precisament els veïns i les veïnes amb la seva lluita quotidiana pel dret a la ciutat i amb la seva exigència d'accés a la cultura els que han construït aquesta ciutat. Si avui comencem les obres de la línia 9, això no és un èxit ni nostre ni de la Generalitat, és un èxit d'aquests veïns i veïnes que porten anys reclamant, exigint, pressionant per aconseguir que el metro arribi en el seu barri. I això també succeeix en la cultura. Per tant, la nostra obligació és donar-vos a vosaltres l'autoritat i fer-vos reconeixements públics com el que avui, el que estem fent avui, com aquests premis, perquè vosaltres sou els protagonistes de la trama cultural i política d'aquesta ciutat. La nostra ciutat en aquests moments està entrant en un procés històric de canvis que afectarà no només la ciutat, sinó també el país, l'Estat i el resta d'Europa. I precisament la cultura en aquest moment de canvi té que ser un revulsiu. Per això no és estrany que a vegades la cultura esdevingui un camp de batalla, perquè la cultura és un component fonamental de l'exercici de les llibertats. Per això requereix que els poders públics acceptin que la crítica o la sàtira formin part de la fiscalització ciutadana. És més, sense el vigor d'una cultura crítica amb els poders és impensable la vitalitat democràtica. Per això la cultura sovint és atacada quan és independent i crítica, perquè sense ella els poders són més il·limitats i la democràcia és senzillament impossible. Per això vull acabar reivindicant la ciutat com a espai de llibertat cultural, com a espai irrenunciable en qualsevol sistema democràtic. Des de la Revolució Francesa fins als nostres dies, símbols del poder religiós o polític sempre ha estat criticat, inclús ridiculitzat a través d'obres culturals, aquí i arreu del món. En la solitud del soterrani d'una impremta, però també en les manifestacions contraculturals, en els carnavals o altres celebracions populars, perquè la cultura sempre ha estat, mai ha estat, un artefacte domesticat, fossilitzat o petrificat. Per això, perquè no ho sigui, perquè no s'hi converteixi, ha de moure's en llibertat. La ficció no pot ser criminalitzada. El que succeeix en l'art, en la representació artística, ja sigui una pel·lícula o una obra teatral, succeeix allà dintre. I sols es pot jutjar, per tant, des d'un punt de vista estètic, cultural, moral o polític, però no des del dret penal. Només en règims autoritaris es determina quines són les obres que es poden representar, quines són les novel·les que es poden escriure o quines són les pel·lícules que es poden filmar. I aquesta és una conquista que han guanyat per nosaltres les generacions que ens han precedit. No podem oblidar això i no podem oblidar, com deia la dita alemana medieval, que és l'aire de la ciutat el que ens fa lliures. Moltes gràcies.